Arrel d'un dia que vàrem ser aquí a Ràdio L'Escala amb un músic que va venir, que li van fer una entrevista, vàrem començar a parlar de l'assumpte aquest de com s'hauria de fer per obtenir una cobla o recuperar la que teníem abans. I ell va dir, home, molt fàcil, mira, nosaltres ens oferim. I aquí va començar. El segle passat, L'Escala tenia dues cobles, la de dalt i la de baix. La seva rivalitat, fins i tot amb els noms, va poder ser superada i es formà de la fusió de les...